Bon dia, Àlex. I tant que sí. Tranquil, no passa res, ja pots seure al teu lloc. Puc repartir les invitacions del meu aniversari? I tant que sí, ho pots fer una estoneta abans d'anar al pati tranquil·lament. D'acord. Nois, noies, ja podeu continuar fent la feina de català. Àlex, quan vulguis, ja pots repartir les invitacions. Nois, noies, ja podeu recollir. I agafeu l'esmorzar, sisplau. Tidy up, please. Take your breakfast and go to the playground. Can I go to the toilet, please? Yes, of course. After that, you can go to the playground. Bon dia, Ellos. Has vist el company com a la mestra de quart B? Bon dia, no he vist a ningú. Per què? He convidat a tota la classe al meu aniversari al porxo de l'escola i no hi ha ningú. No ho sabia. Felicitats. T'acompanyo al menjador.
els companys o la mestra de quart B? En aquest moment no he vist a ningú de la classe de quart B, però si veig algú, t'aviso. Per què els busques? Els estic buscant perquè avui és la meva festa d'aniversari i no ha vingut. D'acord, felicitats. Gràcies, Tema. Adéu. Adeu. Bon dia! Ja he trobat algú de la meva classe! Alexandri, puja a la classe, sisplau. Alexandri, puja a la classe, sisplau. M'estan cridant per megafonia. Adéu! Que bé, amaguem-nos ràpid. Quin ensurt! No m'ho esperava! I ara, per acabar la festa, què us sembla si anem al pati a fer jocs? Sí! Vinga! Què juguem? A l'aranya peluda? Sí! Que es posi l'Àlex! Que es posi l'Àlex! Va, juguem a policicacos! Vale! Pilla, pilla! Ja els hem atrapat a tots. És veritat! I ara què juguem? Juguem a picaparet? Vale, sí. Dos, tres, pica la paret. Un, dos, tres, ya. Pica la paret. Eso es un punto. Amics, amigues, m'ha agradat molt la festa que hem fet. Moltes gràcies!